Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Ens trobem avui per celebrar una edició especial del videopodcast de la Casa Sonora de la Gent TMB per commemorar el 28J. I per fer-ho ens acompanyen dos companys, en Sergi Ferrer i la Laila El Ayali. Benvingut, benvinguda. Moltes gràcies, bona tarda. Molt bona tarda. Bona tarda, moltes gràcies. Per començar, m'agradaria que ens presentéssim. M'agradaria que presentessis, Sergi, sisplau. Bueno, jo sóc en Sergi Ferrer. Vaig entrar aquí a TMB a la casa el 2015 com a conductor d'autobús i farà cosa de 2 anys vaig fer el salt als punts TMB. Hi havia una oferta compartida entre bus i metro i, bueno, dintre de tota la gent que hi havia, pues em vaig presentar i vaig guanyar la plaça que hi havia i actualment sóc agent d'atenció al ciutadà als punts TMB. O sigui, vas deixar el bus per passar a l'atenció del ciutadà. Sí, tota una experiència. I tu, Laila? Doncs jo vaig entrar a TMB el juny del 2023 i fa un any ara ja. I molt contenta, estic molt contenta. I tots dos som membres de Visibles. Correcte. De fet, tots tres som membres de Visibles. Correcte, afirmatiu. Tots tres. Bàsicament, vaig fundar Visibles amb una mica la teva ajuda i ajuda d'altres companyes i companys i aquí estem, cada cop incorporant gent nova amb ganes de fer coses a la casa. Ara arribarem a Visibles, però primer m'agradaria, Sergi, si ens vols explicar què commemorem avui, què se celebra avui 28J. Bueno, en si és el dia de l'orgull LGTBIQ+, no? A causa dels aldarulls que van haver-hi a Nova York l'any 69, concretament a Stonewall, que hi havia un bar on s'ajuntava varia gent del col·lectiu i va haver-hi gran repressió policial on van acabar bastant a cops i van haver-hi ferits i morts, no? Gran part del col·lectiu i amics del col·lectiu van sortir en manifestació on també van acabar, no?, apallissats per la policia, no?, per tota la repressió que hi havia a l'època. Arran d'aquesta manifestació que va arribar a les oïdes d'altra gent, no?, del col·lectiu, que encara que estiguessin a altres ciutats, altres països i lluny de Nova York, va arribar i la gent va sortir també al carrer a manifestar-se en aquestes dates. I, clar, normalment se celebra també el Pride, no? I moltes vegades hi ha una confusió entre què és el 28J i què és el Pride, no? Aquella celebració que hi ha tants pobles i ciutats. Ens ho podries explicar? Correcte. Aviam, el 28J és el dia de l'orgull, no?, bàsicament, i després la Pride se celebra en diferents dates perquè la gent pugui anar a totes les Prides, si vol anar a totes les Prides, o perquè tenen que organitzar una mica la ciutat i al final no pots muntar un esdeveniment a la ciutat el dia que tu vols, no? I si més a Barcelona, per exemple, que la Pride està creixent descomunalment i aquest any és la Pride més gran que tindrem, que n'hi ha hagut fins ara, evidentment s'ha d'organitzar bé i no es pot fer sempre totes el mateix dia perquè si la gent vol anar a la Pride de Madrid, a la Pride de Maspalomas, a totes les Prides, si no, no pots anar, no? Si ho reparteixes una miqueta, al final la gent es pot organitzar i anar a celebrar les Prides a tot arreu. Convertim d'aquesta manera en el mes de l'orgull. Sí. Passem d'una data, que seria el 28J, a allargar-ho pràcticament un mes de celebracions a nivell de tot el món, no? Bàsicament, la Pride de Barcelona aquest any estarà des del 28 de juny fins al 21 de juliol, i en concret la manifestació, la carrossa, el desfile, no?, es farà el dia 20 de juliol, que aquest any, per cert, canvia el recorregut i anirà des de plaça Universitat fins a Tetuán i baixant Passeig Sant Joan fins a Arc de Triomf. O sigui, aquest any serà descomunal. Deixa'm entrar també a nivell de Visibles. Visibles ara fa un any, o poc més d'un any, que es va fundar. Com ha estat aquest primer any de recorregut? La veritat que si fem un balanç, el balanç és superpositiu, no? Amb tota l'energia que ens transmet la gent, les ganes de participació, les activitats, el suport que rebem per part de totes les entitats de Barcelona que ja ens coneixen i portem un any i mig. Just també tenim una taula de treball amb altres entitats de la ciutat, amb Turisme de Barcelona i tal. I la veritat que superbé, tenim una acollida superbona, tant dins de l'empresa, a nivell de companys, companyes, gent de diferents departaments que tots ens donen suport, com fora de l'empresa, que també ja ens coneixen. Actualment, quants membres, quantes persones hi ha a Visibles? Quantes persones som a Visibles? Pues actualment som uns 82-83. També t'he de dir que no tots els membres i les membres de Visibles
són, formen part del col·lectiu, sinó que també hi ha molta gent que són amics del col·lectiu i també s'hi sumen, saps? Que no fa falta ser LGTBIQ+ per ser de visible, sinó simplement que siguis simpatitzant i tinguis ganes de participar, seràs benvingut, benvinguda, no tenim cap problema. Recentment vam llegir una notícia que vosaltres havíeu participat, precisament vosaltres dos, havíeu participat en un taller de l'Escola Joan Miró amb alumnes de 6è, de primària. El taller es mou per la diversitat, impartit per visibles. Ens podeu explicar de què es tracta? Bueno, aquest taller, bàsicament, les companyes del Departament a la Diversitat, la Montse i la Merche, que sense elles visibles de veritat que tampoc existiria, des d'aquí també els vull donar les gràcies perquè són un amor. Sí. El taller, bàsicament, el van dissenyar elles a través de les píndoles que van llançar l'any passat i on nosaltres dinamitzaven l'activitat amb els alumnes de 6è. I la veritat que van ser un encant de nens, tenien tots moltes ganes de participar, moltes preguntes... Va ser molt maco. Quina mena de preguntes? Quines aquestes participacions que fan? Una mica de tot. Una mica de tot, però el que més preguntaven era la Q. Sí, la Q i el plus, no? La Q i el plus. Dintre les sigles, no? O sigui, teníem molt clares, no? LGTB, però el Q i el plus sempre crea potser una mica més de dubte, no? Sí. El plus és on entra tothom que se sent diferent i vol entrar dintre del col·lectiu. Després, preguntes entre... Sí, a mi també em van preguntar pel tema de per ser dona, de treballar a TMB i... Han tingut preguntes. Ara hi entrarem. Sí, el tema personal. Amb el tema personal tenia també... moltes preguntes, però en si eren molt oberts i veien molta normalitat, no? Si veiem que les noves generacions veuen el col·lectiu ja, com, o per almenys aquí a Barcelona ciutat, com algú ja molt normalitzat, no? Perquè ho tenen entre amics, família, ho veuen al carrer, saps? Ja no els hi crida l'atenció. Però sí que igualment hem de crear referents que nosaltres quan érem petits no teníem. Si miràvem la tele o no n'hi havia... No teníem referents. Sí. I al final avui en dia ser visibles, que per això té sentit el nostre nom, és crear referents, no? I veure que pots arribar on tu vulguis arribar, saps? Que no et d'allí ser... De fet, tindrem una participació que avui no ha pogut... Una persona que ens acompanyarà, que avui no hi pot ser, per fer una intervenció per vídeo i veurem precisament això, no? Com pots arribar on tu vulguis, no? I, Laila, ja que parlàvem... tu ens has explicat la teva trajectòria dintre de la companyia, però la teva vida personal, la teva història personal és peculiar. Sí. Ens en vols fer 5 cèntims? Bueno, sí. Jo soc marroquí i, de fet, els hi va cridar molt l'atenció als nens del col·le, de que era marroquí, lesbiana, conductora d'autobús. Se'ls hi va cridar molt l'atenció. I em van fer bastant preguntes. Doncs jo vaig venir a Catalunya, que tenia 11 anys, més o menys, el 95, l'any 95, i va ser una mica difícil i aprendre l'idioma i tal, però bueno, la veritat és que molt feliç i després, clar, em vaig descobrir la meva orientació sexual a poc a poc, i, bueno, i ser musulmana, ser marroquí i tenir una família musulmana i llavors pues, és complicat, més que res perquè no vols fer mal als meus pares, que me'ls estimo molt i gràcies a ells estic on estic. I bueno, va ser dur per ells, per la gent, no? La que diran i... Els pobres, clar, el meu pare deia, bueno, no et preocupis, que igual amb els metges ho portarem millor i tal. I la meva mare, bueno, ja se li va caure el món a sobre, pobreta. Però bueno, a poc a poc han anat prenent de viure i ara estan pues, orgullosos de la vida que portem i bueno, la veritat que jo molt, molt contenta de poder comptar amb ells i bueno, i que no, perquè clar, una altra persona igual no estaria parlant, em deixarien de parlar o em deixarien d'apartada o ells també han tingut una feina, la veritat.
Molt forta. I permeteu que aquí faci una aportació, que habitualment no ho faig, però... Estic una mica nerviosa. Jo sempre, sempre he dit que en molts casos les persones que surtin de l'armari en els entorns familiars, evidentment, passen el seu dol, i això suposo que tots ho compartim, però a la llarga ajudem a les nostres famílies, a la gent que ens envolta, a conèixer una realitat que en molts casos, com deia el Sergi, no, per falta de referents no hi era, i no existia, i finalment es donen compte que és una realitat exactament igual, amb un gust diferent, amb uns interessos diferents, no? Jo crec que el cas meu va ser molt similar a això, no? També d'una família molt conservadora, però finalment els meus pares van ser tremendament feliços quan em van veure a mi feliç. Exacte. Jo crec que això és algo que compartim en gran mesura totes les persones del col·lectiu. Correcte, però la motxilla que arrosseguem de tot això, no? De com ens hi expliquem als pares, no? Com sortim d'aquí, què farem, què pensaran, com comencem a viure la nostra llibertat sexual quan som adolescents, jo crec que és algo que ens marca al llarg de tota la vida, saps? Que ho portem a sobre, encara que després aconseguim que la família ens ho vegi com algo més normalitzat. És una feina molt dura que fem inconscientment quan som adolescents, i la veritat que la majoria de gent del col·lectiu, jo crec que tenim un plus aquí bastant... Sí, sí. Bastant complicat. Bueno, jo crec que també ens aporta una ajuda per poder després ajudar altres diversitats que hi ha al nostre entorn, no? Jo crec que haver viscut la teva diversitat i haver hagut de, com tu dius, haver portat la motxilla aquesta de la teva diversitat ajuda que també a normalitzar d'altres que es vagin trobant pel teu camí, no? Correcte, és una mica, sí, no, ser resilients, no? I al final, doncs, de situacions adverses, saber-ne sortir, i al final ens ajuda a superar altres circumstàncies que ens trobarem a la vida. Jo crec que... Sí, jo, per exemple, els meus dos germans petits, doncs, que són, em sembla que són ells els que els van enterar primer i tal, van fer la vida una mica més fàcil, van animar com dir, bueno, que ho puc explicar als meus pares, que no passa res, no? Però jo quan li vaig explicar al meu pare pensava, bueno, aquí s'acaba el meu dia, saps? Ja. Yeah. Però és el que diu el Sergi, que és una motxilla... Sí, és complicat. Complicada de dir-ho i de deixar de dir alguna cosa, no? Que dius, i més en aquell i temps... I no saps com reaccionaran, no? Sí. La meva tieta em va dir, bueno, ja se't passarà. El meu avi, jo sempre li havia volgut dir, no em vaig atrevir mai a dir-li, no? I per, sí, por, al final per... És per por, sí, sí. Per por que... com es diu en català, ara em surt en castellà, el rechazo, no? El rebuig. Sí, el rebuig. Sí, per por al rebuig, o que et diguin, ostres, pues no. Sí. Bueno, jo, sobretot, sí, pensava que no... Era una altra cultura, més antigament, saps? Potser ara encara hem de seguir lluitant molt, i donar més visibilitat i normalitzar. I no teníem referents, no... Jo, per exemple, fins que no vaig veure una sèrie, no?, de la televisió, Hospital Central, pensé, hòstia, dos lesbianes, no? Però, dic, mira, que no estic malalta ni res. I aquesta sèrie em va ajudar també a veure que sí que hi havia. No és com avui en dia, no?, que hi ha gent referents, ara que podem anar a donar xerrades... Com vosaltres. Al col·le, sí. No, ojalà, no?, que m'haguessin donat una xerrada al col·le, no?, explicant el tema, però en aquell moment no hi havia referents, a menys en el meu cas, que igual... No, en el meu cas, però sí, la xerrada, una de les preguntes que fèiem a la xerrada, no?, als xavals i als nens i nenes de l'escola era què farien si dintre de l'escola o al carrer o on fos, no?, veiessin algú que està patint un atac contra, bueno, un atac LGTBI-fòbic, no?, i tots ho tenien superclar, no?, o sigui... Sí. Tots ho tenien superclar. Què farien? Pues anar a ajudar la persona, aïllar la persona que està fent l'atac, no?, i fer-li entendre, pues, que no s'ha de fer, avisar una persona adulta. O sigui, tenien superben clar. Sí, sí, de protegir el... Protegir la víctima. La víctima, sí. Saps? Sí. Però nosaltres, quan anàvem a l'escola, el típic comentari de marica o tal el patíem, o per almenys jo sí que l'havia patit. Sí. I no era gens agradable.
Laila, tornant a la teva vida professional, què et va portar a ser conductora de TMB? Què et va... Doncs jo he viscut sempre a Girona i fa pues, uns 15 o 16 anys que vaig treure el carnet de conduir i d'autobús. Llavors treballava en el discricional i vivia a Girona. Vaig fa quatre anys que vaig baixar amb una parella a Terrassa, a viure a Terrassa, i seguia treballant al discricional i després ens vam separar i pensava tornar a Girona, però dic que no, m'agradaria entrar a la TMB. Que de fet, el que em va fer l'entrevista em va preguntar per què TMB, no? Perquè és veritat que hi ha moltes empreses de línia. I dic, pues mira, a mi se m'ha ficat al cap la TMB. És que no havia pensat mai en una altra empresa, no? A la TMB. Volia circular per Barcelona, perquè m'agrada Barcelona, i veure la gent de Barcelona. I clar, el que em podia donar això pues, és treballar a TMB i circular per Barcelona. I m'agrada. I amb aquest any que deies que formes part de la companyia, has sentit algun rebuig? Has tingut alguna problemàtica amb algun company, amb algun responsable? No, al contrari, la veritat és... clar, quan vas a treballar, bueno, com que tampoc portem un cartell que diu, oye, que soy lesbiana, no? Pues no he tingut cap problema ni per ser marroquí, ni per ser lesbiana, ni per ser dona de conductora d'autobusos. La veritat és que i m'he trobat gent supermaca, amables, i m'he fet amics, i la veritat estic molt contenta i espero que sigui per molts anys. Creieu que queda molt camí encara per recórrer a la nostra societat per normalitzar la diversitat sexual i afectiva? Mentre segueixin havent-hi agressions LGTBI-fòbiques, seguirem tenint camí. O sigui, sí. Cada any n'hi ha, només fa falta mirar les dades de l'Observatori i les agressions que n'hi ha. I creieu que com a un actor important que és TMB a la societat, a la nostra ciutat i a l'àrea metropolitana, creieu que tenim un paper fonamental en la lluita contra la LGTBI-fòbia? Evidentment que sí, no? O sigui, tota la feina que es fa, tota la publicitat en contra de les agressions LGTBI-fòbiques, tant al transport públic com al carrer, TMB està a durar a tota la ciutat i rodalies, no? Llavors, tots els missatges que arribin, tant siguin visuals, auditius, el que sigui, jo crec que ajuden. I a part, TMB tot l'any fa coses per ajudar el col·lectiu, saps? No només al mes de la Pride, sinó tot l'any està fent formacions. Ara ens estan fent una formació a la Guàrdia Urbana. Gent l'ha fet al maig, gent l'està fent al juny, gent la farà al juliol. Nosaltres hem fet ara la formació a l'escola, l'hem fet aquest mes de juny perquè ha caigut aquest mes de juny, però la podríem haver fet al gener, saps? Que al final és poc a poc anar fent el missatge i anar fent el passet. De fet, la lluita per la diversitat és un eix que fa anys que la companyia desenvolupa, no? Vosaltres us sentiu orgullosos de formar part d'una companyia que aposta per la diversitat de les persones? La veritat que sí. De la companyia i de les companyies que porten al Departament de Diversitat. Fan molt bona feina. Sé que potser no farien tota la que elles voldrien, saps? Perquè a vegades costa molt arribar o poder fer el que tu vulguis fer. Al final som una empresa de transport i el que movem són autobusos i metro, no? I a vegades és difícil arribar on vols arribar, però jo entenc que sí. Bueno, doncs jo us agraeixo fins aquí l'obertura, aquesta sinceritat que avui tots tres hem tingut. Jo sí que et volia demanar, Sergi, també que no acabéssim avui sense que ens convidessis a tots a participar a la carrossa del Pride, que... Explica'ns. Està bé. La carrossa del Pride, portem 3 anys fent la conjunta amb Ajuntament de Barcelona i Turisme de Barcelona. Les places que tenim, evidentment, són les que tenim. No podem tindre més perquè n'hi ha altres entitats que venen. Llavors, l'any passat sí que fèiem una mica de joc de pujar, baixar i perquè tothom pogués estar dalt. Aquest any, segurament,
estaran a dalt la gent que pugui estar a dalt i la gent que no hi capi a dalt, pues a davant portem la batucada i n'hi ha els que ballen salsa i, evidentment, davant de la carrossa podrà vindre tothom que vulgui. Tenim el nostre canal d'Instagram, que és visiblestmb, i després el correu de visibles@tmb.cat, on es poden posar en contacte amb mi o amb el líder que porta l'Instagram tranquil·lament i els contestarem. Perfecte. Doncs per cloure, us deixem amb un missatge. Havíeu comentat que teníem una persona que avui no havia pogut acompanyar-nos. Per cloure aquest videopodcast, acabarem amb el seu missatge i us encoratgem a seguir la Casa Sonora de la Gent TMB, que properament seguirem amb nous temes. Gràcies i fins la propera. El dia 28 de juny celebrem el Dia de l'Orgull LGTBI, un moment per reivindicar amb fermesa els drets de les persones que formem part d'aquests col·lectius. És un dia també per reivindicar la igualtat de la diversitat que forma part de la nostra societat. TMB sempre ha defensat i apostat per la igualtat de totes les persones treballadores que formem aquesta gran família. Encoratjo, per tant, avui a continuar treballant per defensar una societat més igualitària, més respectuosa i més oberta.